aquí. La veritat és que estem molt contentes de veure l'èxit de la convocatòria, tant pel que fa a l'assistència com a la quantitat de preguntes que ens heu fet arribar. Tant és així que a correcuita hem hagut de buscar un espai alternatiu respecte del que estava inicialment previst i en aquest sentit vull agrair a l'entitat que avui i demà organitza unes jornades d'esport inclusiu que molt amablement s'han avingut a fer el canvi de sales perquè nosaltres poguéssim fer aquesta reunió de poble aquí. La primera reunió de poble que es fa a Vilassar de Mar. La reunió de poble, com segurament sabeu la majoria de vosaltres, és un instrument de participació ciutadana que està previst al reglament de participació que es va aprovar el 2022, però fins ara mai s'havia portat a la pràctica. Essencialment, la reunió de poble està pensada perquè l'equip de govern expliqui de manera directa als veïns i les veïnes del poble quina és la seva acció de govern, en què està treballant i què és allò que té previst fer de manera immediata o a mig termini i que els veïns i les veïnes puguin formular preguntes o dubtes o plantejar dubtes o fer suggeriments a l'equip de govern sobre aquesta acció de govern. Per aquest govern la participació ciutadana és una prioritat i per això, tot i que portem escassament 2 mesos al govern, pensàvem que era molt important tenir aquest primer contacte amb totes vosaltres. Però en farem més, moltes més de reunions de govern, alhora que seguirem reforçant els altres instruments de participació com poden ser el Consell de Vila, el Consell d'Adolescents, de Joves, d'Infants, els pressupostos participatius, etcètera, perquè volem fomentar la participació directa dels veïns i les veïnes en la presa de decisions polítiques. I no m'allargo més, només ara donaré pas, així com a benvinguda, no m'allargo més, donaré pas ara tenim a 2 estudiants de periodisme que són d'aquí de Vilassar de Mar, que són la Maria Brutau i el Bru Domingo, que ens ajudaran a moderar i a dinamitzar l'acte i ara pujaran aquí i us explicaran una mica quin serà el funcionament. D'acord? Vinga, fins ara. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Gràcies, Helena. Res, volia recordar-vos una miqueta la dinàmica que tindrà aquest acte. Hi haurà en primer lloc una part expositiva en la qual el govern municipal explicarà el pressupost municipal que es va aprovar ahir dijous i també les accions fetes i plantejades en diversos àmbits. Per exemple, en atenció ciutadana serà la mateixa alcaldessa qui exposarà una mica els plans. També en l'apartat de platja serà el regidor Albert Bartolí, en habitatge serà l'Eudald Tènies, en cultura i Ateneu serà la Marta Rovira i després en Hisenda serà en Gerard Grau. Hi haurà una segona part on es respondran preguntes d'altres àmbits que les respondran els altres regidors i després obrirem els micròfons perquè vosaltres pugueu fer preguntes. Us recordem que la reunió finalitza a les 8, per tant, si no heu pogut fer alguna pregunta, no patiu perquè abans de marxar podreu omplir un formulari i després, més tard, per correu electrònic us enviarem la resposta juntament amb les altres preguntes que hagin respost abans. Es faran també més reunions i recordeu que sempre podeu fer preguntes al final dels plens i a través de canals formals. I ara convidem a pujar aquí al faristol el regidor d'Hisenda, el Gerard Grau, perquè comenci amb l'exposició dels plans del govern. Moltes gràcies. Se'm sent bé? Sí? Perdona, ja no us faig cas a la primera. No em poso el faristol i he demanat un micro de mà perquè em sento una mica més còmode. I us volia explicar el pressupost 2025, que tot i estar juny el vam aprovar en mode inicial exactament ahir.
Ara està en període d'exposició pública i la previsió és que quedi totalment aprovat en el mes que ve. El pressupost, bé, algun em deia, ostres, no deixis anar gaire els números, que si no serà molt avorrit. Els números hi són, els podeu consultar on vulgueu. El pressupost, al final, és una eina que qualsevol govern i el poble té de cara a saber de quins diners disposa i com pot gastar aquests diners per als diferents serveis i necessitats que tenen les persones de l'Ajuntament. Llavors, ens agradaria explicar una mica el que ens hem trobat, què hem fet i què farem a partir d'ara. El que ens hem trobat un pressupost que era especialment important aprovar i que té una casuística diferent de la resta de pressupostos que es portaven fent fins ara al poble. Ja sé que és una d'aquelles coses que dius, no, sempre diuen que és el més important, no? Jo no dic que fos el més important, però aquest era especial. Especial per què? Perquè tots sabreu que fins ara les escoles bressol estaven administrades pel patronat de les escoles bressol i des d'aquest any s'incorporen al pressupost de l'Ajuntament. Què vol dir això? Que hi ha una sèrie de partides del pressupost 24 que no estan preparades per finançar aquesta incorporació de l'escola bressol. Llavors, era especialment important per això i que si no s'aprovava i anàvem amb pressupostos prorrogats, podíem tenir seriosos problemes per finançar precisament els serveis i totes les despeses que comporta l'escola bressol i podríem tenir molts problemes de cara a després poder pagar-ho. Això podria portar a un col·lapse de les... Ojo, la paraula col·lapse és forta, però tampoc vull magnificar-la, de les finances de l'Ajuntament. Per què? Perquè si no es compleix amb un criteri d'estabilitat pressupostària, hi ha una sèrie d'informes en contra d'aquest pressupost i podria posar en perill fons de finançament molt importants, com són la participació en els impostos estatals i, posteriorment, a les subvencions de la Generalitat. Això és el que ens hem trobat. També ens hem trobat un pressupost es divideix bàsicament en el que preveus per inversions i els ingressos i despesa corrent. La despesa corrent, el dia a dia, les nòmines, els serveis, etc., s'han de finançar amb els ingressos corrents, no amb ingressos extraordinaris com podria ser un crèdit, etc. Llavors, en la despesa corrent ens trobàvem amb un forat de prop d'1 milió d'euros. Un forat no vol dir que faltessin diners, sinó que l'evolució de la despesa que estava compromesa per l'Ajuntament o que hi havia necessitat de l'Ajuntament no estava prou finançada amb això. Què vam fer? Doncs des del primer dia començar a treballar aquestes partides que al final donaven el sumatori aquest. Aquestes partides les vam estar estudiant i hi havia algunes que estaven pressupostades més correctament, la paraula potser no seria correctament, seria massa previsorament o massa alegrement o menys criteri restrictiu. Hem anat treballant aquestes partides juntament, bàsicament nosaltres hem anat treballant, no, hem anat ajudant a treballar el cos tècnic de la casa, que al final és el que fa el pressupost, és el que el treballa, és el que dona informació, és el que bàsicament aporta solucions i hem anat ajustant aquest pressupost perquè quadrés finalment. Finalment ens trobem amb un pressupost expansiu, és a dir, tenim més despesa que mai, més inversió que mai, perdó, inversió no, tenim més despesa que mai en serveis, en tot el tipus de necessitats que tingui la població i correctament finançada. No hem de tenir problemes per poder finançar totes aquestes operacions. Llavors, ja tinc aquí els números. Com veuen, el que els deia, des de 26.762.000 euros que teníem l'any passat, aquest any el pressupost contempla unes despeses de 28.792. Què vol dir això? Doncs més serveis per a la ciutadania, que s'intentaran donar de la millor manera possible, però alhora ho combinem amb una reducció del deute, que després em sembla que al final veurem una gràfica, que és un tema molt important. Vostès saben, hauran sentit per diversos llocs i ho hauran patit, que aquest poble ha sigut en algun moment inclús dels pitjors de Catalunya en el rati de deute. Hem seguit durant els darrers anys, tots els governs, una senda d'anar baixant aquest crèdit, d'alguna manera també estàvem una mica obligats, però que això pensin que sempre al final repercuteix en que si jo he de gastar en una sèrie de despeses,
també he de gastar en aquest crèdit, amb la qual cosa tot el que gasti en tornar aquest crèdit no puc fer-ho servir per altres tipus de serveis. I de tota aquesta despesa hem posat l'accent en intentar que ningú es quedi enrere. Serveis socials, educació i sobretot educació, que hi ha una aposta decidida sobretot a nivell d'inversions, i en cultura, que després ens explicaran, per exemple, el tema Ateneu. Les inversions és un volum d'inversions de 2,5 milions que està molt centrat en dues àrees bàsiques. Una àrea bàsica que és el manteniment de la via pública, la millora de la mobilitat, etc. I l'altra és la millora de la situació dels equipaments culturals, municipals actuals. Què vol dir? Tot govern quan entra sempre li agradaria, mira, faré un teatre, o faré un pavelló, o faré no sé què, però tots som conscients de l'estat de les infraestructures en aquest poble, dels equipaments. I nosaltres creiem que primer el que hem de fer és dignificar els que tenim, que funcionin, que es puguin fer servir, i per això hem focalitzat l'esforç en aquesta àrea. Anem al deute. La gràfica que els deia. Els números potser són una mica petits, però els explico. Es veu o no? No, res, zero. Els números els dic jo, la línia sí, la línia tothom la veu, sí? Si tiréssim una mica més enrere encara vindríem de més amunt. Hem agafat els últims, perquè no ho veuen, des del 18 fins al 25. I donada que necessitàvem les dades les pots agafar de diferents llocs. Una cosa és el que diu el pressupost i després el tancament final de l'any, la realitat, diguem. Pel que ja els puc dir és que fins aquí és la realitat, això és el pressupost. Aquesta línia es mourà, no es mourà aquí, ni es mourà aquí, però es mourà per aquí. Depèn de la capacitat d'execució que tinguem. Llavors, com veuen, la tendència és a la baixa clarament al llarg dels anys, s'ha fet esforços per part de molts governs, però aquesta punta d'aquí tots sabem què és. Si tiro cap avall que no ho veuen és l'any 2020. Aquí ja va haver-hi una flexibilització de la capacitat d'endeutament, bàsicament pel Covid. I una punta aquí l'any anterior i nosaltres apostem decididament per aquesta rebaixa del deute. La rebaixa del deute no vol dir només que deguis menys diners, sinó que després tens més marge d'actuació si realment hi ha una urgència o una emergència. Recordem que aquest deute al final impacta en tota la resta dels altres serveis. Si nosaltres hem d'estar finançant deute, no podem gastar més o invertir més en altres coses que són molt necessàries pel poble. I a partir d'aquí, no sé si hem dit preguntes, serien després, no? Doncs llavors passo la paraula als moderadors. Ah, no? A l'alcaldessa? Doncs, alcaldessa, endavant. Bé. No sé si... Sí que se sent. A mi em toca explicar una àrea que d'entrada, que l'hem titulat Governança, Atenció Ciutadana i Transparència. D'entrada pot semblar, sobretot pel que fa al tema de la governança, que poca transcendència té cara a l'exterior, cara als veïns i veïnes, però no obstant això, en realitat en té molta, perquè quan parlem de governança estem parlant d'organització interna, de coordinació de serveis, de gestió i planificació de la plantilla, i tot això, al final, si tu tens una bona organització interna, si tu tens una plantilla ben dimensionada i ben estructurada, al final tot això redunda en uns serveis de qualitat per tots els veïns i veïnes del poble, que en definitiva és el que volem. Què ens hem trobat? Doncs ens hem trobat, per una banda, que no hi havia costum a dintre de l'Ajuntament de treballar en les diferents àrees de manera coordinada i les diferents àrees funcionaven com si fossin espais independents els uns dels altres i moltes vegades sense tenir aquesta visió global. Nosaltres
des del primer dia hem intentat organitzar-nos per àmbits de treball, és a dir, que cada regidor no treballa sol, sinó que treballa de manera coordinada. Tenim l'àmbit de territori i medi ambient, l'àmbit d'educació i cultura, l'àmbit de drets socials i un àmbit per fi que és l'àmbit de governança i hisenda, on es tractarien aquests temes de manera que són més organitzatius interns de la institució. Però no només treballem a nivell polític en aquests àmbits, treballem de manera coordinada amb els caps d'àrea, amb el personal, amb els caps d'àrea de l'organització de l'Ajuntament i fins i tot amb els tècnics responsables de cadascun dels temes que volem tractar. De moment ens està funcionant molt bé. He de dir que l'equip de govern està funcionant molt bé, de manera molt cohesionada i molt col·laborativa i participativa, i que també per part dels treballadors de la casa se'ns ha rebut molt bé i se'ns està prestant tot el suport que necessitem i que estan bastant entusiasmats amb la feina que estem començant a fer. Això en quant a llavors podria explicar coses més concretes, però ja no sé si val la pena. Però dintre d'aquests treballs d'organització interna, el que estem elaborant ara és un protocol de contractació perquè totes les àrees, tots els diferents serveis que han d'intervenir des que sorgeix una necessitat d'haver de fer un contracte fins que finalment aquest contracte es formalitza i és una realitat i s'executa l'obra o el servei. Això ha de passar per molta gent de la casa i llavors el que estem fent és dissenyar aquest circuit, aquest protocol, perquè tothom sàpiga exactament què ha de fer i en quin moment ho ha de fer i qui és el responsable de cadascun dels tràmits. I això que fem a nivell de contractació ho estem fent també amb altres temes, com podria ser el de l'atenció ciutadana. El de l'atenció ciutadana sabem que és un dels problemes greus que tenim en quant a que el temps de resposta actualment de l'Ajuntament respecte de les instàncies, queixes, suggeriments, demandes, és excessivament alt. I això és particularment greu. Després suposo que el regidor d'Urbanisme en parlarà en més detall, però això és particularment greu pel que fa al tema de les llicències d'obres i activitats, i això és una cosa en la que estem treballant també a nivell de totes les àrees, perquè encara que sembli mentida, el fet que una llicència d'obres s'endarrereixi no és únicament responsabilitat dels serveis territorials, que són al final els que la donen, sinó que també hi intervenen molts altres treballadors de la casa. Per tant, aquí també hi ha un important protocol a dissenyar i a implementar. He de dir que, ho explicaràs tu, Albert, he de dir que a més d'això, el tema de les llicències d'obres ha tingut un problema afegit, que ha sigut el de la manca de personal. La manca de personal a nivell de tot l'Ajuntament és dramàtica. Tenim una plantilla que correspondria a un ajuntament de 10.000 habitants quan superem els 21.000 i això, vulguis que no, fa que la institució trontolli. Vull dir, els treballadors de la casa treballen molt i treballen amb moltes ganes, però inevitablement l'organització se'n ressenteix d'aquesta manca de personal. En el tema de les llicències d'obres i activitats, a més, ha sigut particularment greu durant una bona temporada perquè hem tingut vacants, hem tingut baixes, hem tingut períodes en què no hi havia
cap arquitecte a la casa, períodes en què només hi havia una, després ens ha marxat l'enginyera, després hem tenit baixes de llarga durada i tot això, tot i que no sigui l'únic problema, però ha fet que aquesta àrea, aquest departament, se n'hagi ressentit de manera molt especial. Ara, afortunadament, tenim dues arquitectes, tenim una enginyera, tenim un tècnic i una tècnica de medi ambient, tenim un tècnic, entrarà als propers temps, no sabria dir el termini, un tècnic de serveis generals, que és a dir, és un perfil més jurídic també per treballar en aquesta àrea de serveis territorials. Entre això i l'establiment d'aquest protocol de treball organitzatiu, esperem donar-li una bona empenta i que aquest tema millori sensiblement. I després, i ja no referint-me específicament a les llicències d'obres, després el que hem observat és que tenim per qüestions més, diguéssim, de queixes, de suggeriments, de demandes, tenim una multiplicitat de canals d'entrada, és a dir, ens entren instàncies, ens entren correus electrònics, ens entren missatges per l'aplicació, ens entren missatges per les xarxes socials i cadascun d'aquests sistemes té un funcionament diferent i és molt difícil fer-hi el tractament i el seguiment de totes les coses que ens entren. Amb això també hi estem treballant i aquí la Cristina Ribas, que és la regidora de Comunicació i Digitalització, doncs hi està treballant molt perquè volem establir un sistema que unifiqui, que centralitzi tots aquests diversos canals d'entrada i que d'aquesta manera els hi puguem fer un seguiment més acurat i més del dia a dia. Jo no sé si m'he deixat alguna cosa del que us volia explicar, però en tot cas, si no, després ho acabem de comentar. Moltes gràcies. Que hi ha gent que se senti... Ah, sí, hi ha seients lliures per aquí al mig. I aquí davant, vull dir que no... Sí, i aquí també. Aquests que posa reservat d'aquí la primera fila no s'ocuparan. Podeu venir cap aquí, No el mosseguem. Doncs ara sí, passo la paraula al regidor d'Urbanisme, Platges, i Agricultura i Activitats. L'Albert Bertruli, perdó. Hola, bona tarda. Doncs a continuació faré una exposició respecte a la temàtica que ara actualment a molta gent ens adreça amb les seves consultes sobre la temàtica de la platja, l'estat de la platja, que tots estem molt desitjosos de poder gaudir en la seva totalitat. Nosaltres, quan una vegada fa aquests 2 mesos que estem al govern, entrem al govern i des dels serveis tècnics ens emplacen el dia següent a primera hora del matí perquè hi ha una realitat que en aquest àmbit, en 3 temàtiques principals respecte a les guinguetes, el servei de socorrisme i les varades, no sé si s'acopla això. No sé, amb l'aigua? L'aigua? Sí, pot ser. Ostres, mira. Pot ser. Doncs el que ens trobem és que respecte a la licitació de les guinguetes, que com podeu veure encara no hi són, malauradament, doncs no està fet el plec per licitar-ho, no està licitat i una licitació que hauria d'haver estat feta al novembre, doncs al març no estan fets els deures. I hem d'acabar de definir els plecs i nosaltres, de la forma més eficient possible, ho portem al primer ple que podem, que és el primer ple que tenim de govern, ho portem i ho aprovem. Més eficient no hem pogut ser, però malauradament
aquesta licitació té una certa complexitat, hi ha una part tècnica, una part econòmica, es valoren, s'han de valorar bastantes ofertes i ja s'han estudiat, ja s'han valorat i de forma oficiosa ja estan assignades. I ara hi ha la feina dels que han estat atorgats de decidir si accepten aquest encàrrec o va al següent, però esperem que en els propers dies ja estigui oficialitzat els que estan a les 3 guinguetes que tenim i que puguin muntar-les el més aviat possible. També, unes altres coses que quan entrem no estan fetes és el servei de socorrisme, que sobretot no està licitat i tampoc està acordat amb Cabrera. També detectem un estat bastant deixat del mobiliari de la platja, aspectes de la fusta està en un estat deteriorat del passeig, en què nosaltres el que hem fet ha estat arreglar el passeig, s'han pintat, s'han vernissat les fustes i s'han anat adequant. També hi ha un altre aspecte que és el servei de les dutxes, que avui ja s'han posat majoritàriament les dutxes que s'instal·laran, però per instal·lar aquestes dutxes també feien falta una sèrie d'instal·lacions prèvies, de connexionat hidràulic, que no s'havien previst. Una mica són aquests passos els que nosaltres hem trobat i que el més ràpid possible hem anat solventant i ara actualment tindrem un bany de persones amb mobilitat reduïda a la platja de la Madrava. Estem licitant, encara no s'ha acabat la licitació de les varades, que tindrem 3 varades a Vilassar. També ens hem adherit a una campanya de la Diputació per a les platges sense fum, que això ens possibilita certs avantatges. En principi, a partir de ens hem adherit en aquesta campanya que, diguem-ne, això té una sèrie d'avantatges que de cara a l'any que ve tindrem l'ordenança que ens possibilitarà que les platges siguin espais lliures de fum. I en un futur el que pensem això, volem que la platja sigui més saludable, que estigui adequada de forma correcta i que tots els serveis que estiguin prestats, guinguetes, socorristes, dutxes, estiguin en el moment que toquen i no estar patint per si arriben abans de la festa de Sant Joan, que malauradament potser alguns no estaran en la seva totalitat. No sé si a continuació dono la paraula al... Puc? Sí, tant. Perdó, de seguida passaré la paraula. Respecte d'això que comentava l'Albert ara de les platges sense fum, és que abans ho havia d'haver dit i no m'he descuidat de dir-ho. Bé, va sorgir l'oportunitat d'adherir-nos a aquesta campanya que lidera la Diputació, a la qual pràcticament tots els ajuntaments del Maresme hi estaven adherits, excepte, crec que Vilassar de Mar i un altre, que ara no recordo quin era. Però clar, això ens comportava haver de modificar l'actual ordenança que regula els usos dels espais públics. Per això, i aquí vaig, és el que m'havia oblidat d'explicar en el punt anterior, que en el proper ple es constituirà la comissió per l'elaboració d'aquesta ordenança reguladora, que no només regularà això, sinó que regularà tots els aspectes de la convivència ciutadana, la utilització dels espais públics, tant carrers, places, passeigs, platges, etc. I que això és un treball que s'està fent amb la col·laboració de la Diputació i això, que esperem que per l'any que ve ho tindrem enllestit i no vol dir que no es podrà fumar a la sorra,
no es podrà fumar a la sorra, però sí que es podrà fumar al passeig i a les guinguetes. Per tant, tampoc serà... Bueno, al final és una mesura que jo crec que ens beneficia a tots. I després una altra cosa que també m'he oblidat de dir i que és molt important pel que fa al tema de l'atenció ciutadana és que properament estem pendents de redistribuir l'espai físic, però properament obrirem una oficina de la policia local en l'edifici de l'Ajuntament per apropar més a la policia a la ciutadania i facilitar les gestions amb la policia local. Ara sí que passo la paraula a la regidora al regidor Eudald, que és el regidor d'Habitatge i Contractació. Gràcies, alcaldessa, se'm sent bé? Sí. Bé, jo us parlaré d'habitatge i al final també us respondré una pregunta que ha entrat pel formulari referent a participació, perquè també les regidores i l'alcaldessa que estem parlant des d'aquí, des d'aquesta exposició inicial, en les nostres intervencions estem també responent preguntes que ens heu fet arribar a través del formulari, per tant, en aquesta presentació inicial ja les estem responent. Doncs bé, a nivell d'habitatge, què ens hem trobat? És una situació coneguda per tothom, tampoc descobriré la sopa d'all, és que els preus del lloguer els últims anys s'han doblat i s'han disparat moltíssim. L'Ajuntament, pel que fa al parc públic d'habitatge de protecció oficial, només disposa de 57 pisos, aproximadament amb un parc d'habitatge de 10.000 és una proporció molt reduïda, i a més la majoria dels habitatges que actualment tenen aquesta qualificació de protecció oficial, per tant que tenen el preu regulat, en els propers 2-3 anys més del 90% perdran aquesta condició i per tant ja es podran vendre a preu de mercat, i això també comportarà que la compra de l'habitatge al nostre municipi sigui encara molt més complicada. Què més ens hem trobat? Ens hem trobat que una certa manca o poca voluntat de voler intervenir i buscar solucions en desnonaments mensuals que hi ha al nostre municipi, sobretot pel que fa a bancs i fons d'inversió. I finalment hi ha un fenomen que anomenem aquests desnonaments silenciosos. Són desnonaments que no es veuen a simple vista, però que comporten que cada cop més veïns i més veïnes del nostre poble, de Vilassar de Mar, siguin expulsades, hagin de marxar de Vilassar perquè no es poden permetre pagar un lloguer o adquirir un habitatge al nostre poble. És un fenomen que costa de veure perquè no és visible, però tots coneixem algú que s'ha vist forçat, o per la situació personal o perquè és jove i no es pot emancipar, s'ha vist forçat a marxar del nostre poble. I davant d'aquesta situació, la taula d'habitatge municipal encara durant aquest mandat no s'havia convocat, i a més aquests pocs pisos que tenim de protecció oficial que estan gestionats per l'empresa municipal, sobretot el darrer any i mig, s'han gestionat de manera no correcta i ha arribat a una situació pel que fa a la relació amb els veïns i de manteniment de les infraestructures que no era òptima. I davant d'aquesta radiografia, aquest govern municipal, que l'habitatge, garantir l'accés a un habitatge digne és una de les prioritats que tenim com a govern, partim d'una màxima, que sabem que és complicada de complir, però que estem convençudes que és amb la direcció que hem de treballar, que és que ningú, que cap veïna i cap veí de Vilassar de Mar hagi de marxar del seu poble perquè no es pot pagar un habitatge. A partir d'aquesta màxima, què hem fet en aquests 2 mesos que portem de govern? Hem començat a engegar totes aquestes polítiques encaminades a ampliar el parc d'habitatge públic, que els pisos buits es puguin incorporar o al mercat de lloguer o a la borsa de lloguer social i que no estiguin buits, incidir en el control, tot i que la normativa no és municipal sinó que és supramunicipal, incidir en el control dels habitatges de lloguer temporal i habitatges turístics que hi ha al nostre poble, alguns d'ells sense llicència i sense activitat, perquè no té cap sentit que quan hi ha gent
que ha de marxar del poble perquè no es pot pagar un lloguer, en canvi, l'única oferta que hi hagi en els portals immobiliaris de lloguer siguin només de lloguer temporal o de lloguer turístic. Llavors, hem començat a posar totes aquestes polítiques en marxa en relació a la implementació del pla local que es va aprovar fa poc. Sí que és cert que el problema que té aquesta situació és que tot aquest procés no tindrà un efecte immediat a curt termini, és a dir, en un any costarà veure les conseqüències, a partir del segon i més a mitjà termini sí que començarem a veure els seus efectes. Sobretot ens han preguntat en relació als joves, és un problema que ens afecta, costa molt que els joves es puguin emancipar, que puguin pagar lloguers de 1.000 euros o de més mensuals i per tant ens hem posat mans a l'obra perquè esperem que a partir d'inicis de l'any que ve, del 2026, comenci la construcció de la promoció de la muralla situada darrere la Bòbila, al pavelló de la Bòbila, de 50 habitatges dotacionals que aniran dirigits a joves, a gent gran i també a col·lectius en situació de vulnerabilitat. Això d'entrada augmentaran 50 habitatges, aquest parc de lloguer social, i serà el primer pas per aconseguir que els joves ens puguem emancipar al nostre poble. Després, més a llarg termini, pel que fa a aquesta ampliació del parc de lloguer, també tots sabeu que hi ha, suposo que us sonarà el solar de Can Vives. En el seu dia es va intentar construir pisos allà, l'Ajuntament ha pagat 5 milions d'euros i no hi ha cap pis construït, per tant, aquí hem de resoldre els procediments judicials que hi ha en marxa, també per aquesta línia d'ampliar el parc, sobretot de lloguer de protecció oficial. I som conscients que les competències que tenim els ajuntaments i sobretot també els mitjans i recursos econòmics són molt limitades, però les exprimirem al màxim i fins i tot intentarem anar una mica més enllà del que estigui a les nostres mans per garantir que al nostre poble, a Vilassar de Mar, el dret a accedir a un habitatge digne sigui un dret efectiu. I en relació a la participació ens han preguntat sobre la posada en marxa del Consell d'Inclusió. Portem un mes treballant-hi, ja estem enllestint el nou reglament d'aquest Consell i per tant podem afirmar sense cap problema que en el ple del mes de juliol es portarà a aprovació aquest reglament per posar en marxa el Consell d'Inclusió de Vilassar de Mar, una reclamació que ve de la ciutadania i que ja fa pràcticament 2 anys que es va aprovar al plenari i que fins ara no s'havia posat en marxa. Per tant, això és una miqueta la radiografia general. Després, si hi ha més preguntes, doncs seguirem responent-les i passo la paraula a la regidora Marta Rovira. Bé, moltes gràcies. Pel que fa a cultura, ens centrarem sobretot en un tema que sempre pregunteu i que també s'ha preguntat aquesta vegada, que és sobretot el cas de l'Ateneu. Què ens hem trobat? Ens hem trobat un espai en què faltaven elements importants per funcionar, com són els focus i l'equipament de focus i so, establir també el servei de neteja, aquestes coses així més a nivell pràctic, i després ens hem trobat també que faltava concretar com ho gestionaríem, com ho treballaríem. Com ha dit l'alcaldessa fa una estona, la bona gestió pública serveix per donar qualitat als serveis que l'Ajuntament presta a la ciutadania. Això vol dir tenir una metodologia de treball, compartir informació i fer aquest treball transversal que tan sovint és necessari entre serveis territorials, és a dir, qui fa les obres o qui les supervisa, i l'àrea de serveis personals, on hi ha cultura, que és això, qui posa aquests espais a disposició de la ciutadania, de les entitats. Com que això, com sabeu, va ser un dels punts, i hem explicat des d'Esquerra Republicana, va ser un dels punts de conflicte amb el govern anterior, fins al punt que ens vam trobar amb una inauguració sense una planificació de
del servei que suposa això per la ciutadania, el servei escènic, d'aquest espai escènic. I amb aquest temps que portem, aquests 2 mesos, hem estat treballant sobretot en anar controlant la finalització de les obres. Aquí he de dir que vam tenir mala sort amb l'apagada perquè això ha comportat que s'allargués el termini d'acabament de l'ascensor, que és l'última cosa que falta acabar. Aquests dies hem alliberat el vestíbul d'aquesta obra perquè si no, no es podria haver-hi hagut, diguéssim, gent passant pel vestíbul quan hi ha una obra, però sí que és una obra que falta acabar. I a més això, estem esperant que l'aprovació definitiva del pressupost municipal, perquè ens fa falta per poder destinar algunes partides que no estaven contemplades a l'adquisició de focus i so adequat per fer tots els espectacles que es vol fer a l'Ateneu, per incloure la neteja en el nou contracte, per augmentar el contracte de neteja que tenim amb Sovissa, per crear un servei de cinema, i també estem fent tota una gestió que això s'ha encavalcat amb la preparació de la festa major i per tant anem una mica allò a marxes forçades. Hi ha una sèrie de serveis, és a dir, quan tenim un espai escènic en un municipi no és només un espai buit, no és una sala diguem que com la Galvany, que la fem servir tots, sinó que quan és un espai escènic té una sèrie de requisits. Per poder fer cinema hem de complir una normativa, hem de crear el servei de cinema, hem de fer tota una sèrie de passos que ara de manera accelerada farem, hem de fer preus públics, hem de fer tota una sèrie de coses que no s'havien previst per aquesta manca de diàleg que teníem respecte a aquest tema, i s'ha d'establir també un sistema de gestió que serà municipal, en el sentit que serà l'Ajuntament qui gestioni aquest espai escènic. No serà les entitats o no serà allò qui pugui, sinó que realment volem que hi hagi una gestió, que hi hagi una programació. Una altra cosa és que aquesta gestió després la deleguem a una empresa o una entitat externa o algú que ens ajudi, perquè els serveis municipals, el personal municipal no pot fer-ho tot, evidentment, i no pot estar a totes les hores. Amb això ens està ajudant molt la Diputació amb el pla d'usos, que esperem poder traslladar a totes les entitats quan el tinguem ara a finals de mes, i aquest pla d'usos inclourà tant aquesta sala com la sala Ateneu com a espais escènics de Vilassar de Mar. Això voldrà dir que en aquests espais es prioritzaran actuacions culturals, teatre, música, etc. I això vol dir que haurem de també parlar amb les entitats, i per això una de les coses que volem fer és impulsar el Consell de Cultura per tenir un espai de diàleg i de recollir les demandes i també posar-les en relació, perquè nosaltres rebem moltes demandes de les entitats, però està bé a vegades que es comparteixin, i que no només que les entitats comparteixin també activitats, sinó també a l'hora de regular l'ús dels espais, que ens puguem coordinar millor i de forma més transparent possible, a més, perquè al final tot això ho fem per donar servei al nostre poble. I per tant, tots aquests temes amb el pla d'usos ens ajudaran molt a definir això, què es fa en cada espai, com es distribueix l'espai. El fet de gestionar conjuntament Sala Carrau i Teatre Ateneu ens permetrà destinar a cada activitat el lloc que més pugui funcionar millor i no haver d'estar en paral·lel, allò a vegades que ens passa sovint, gestionant els espais en paral·lel i gestionant diferents interessos de les entitats en paral·lel ens porta molts problemes, i per tant, com amb aquesta línia que deia l'alcaldessa, volem millorar la gestió pública, millorar la manera de funcionar de l'Ajuntament per tal de facilitar aquests usos i també que amb el personal que tenim puguem arribar a tot i amb els sistemes de gestió que tenim puguem fer les coses ben fetes i no a tranques i barranques com hem fet sovint. I fins aquí ho deixo i si hi ha més preguntes ja les respondrem. Moltes gràcies, moderadors. Comencem amb la segona part, que és el torn obert de paraules. Recordem que es respondran inicialment les preguntes que s'hagin fet al formulari, que les respondran els regidors de govern que posaran aquí al faristol, i
també les preguntes que no s'hagin respost ja a l'exposició inicial, a la primera part. Més tard, doncs, podrem obrir el torn obert de preguntes a tots els que heu assistit. Demanem aleshores la regidora d'Esports, Núria Aparicio, que pugi. Per fer-ho més ràpidament, volíem contestar des del seient i així donaríem més temps també perquè poguéssiu fer preguntes. En la regidoria d'esport, en l'àrea d'esport, hem rebut només dues preguntes. Una és la gran pregunta, que és si construirem un annex al pavelló o un espai adequat per a la pràctica de la gimnàstica artística. El que hem de dir és que és la demanda que ens han transmet tots els clubs en els que ens hem reunit, que ja, afortunadament, Vilassar té una gran activitat esportiva, molt gran, i això és un regal per a aquest poble, però tenim també les necessitats que tenim. Per tant, us hem d'explicar que ara, en aquest moment, estem a punt ja de rebre un informe que s'estava fent ja des de l'anterior legislatura, que és el MIEM, que és un mapa dels equipaments, un mapa de tots els equipaments esportius del municipi, i aquest mapa el que permet és veure quin és l'estat de l'equipament, quines són les necessitats a nivell de manteniment, com deia abans també el nostre regidor d'Hisenda, i també quines són les necessitats de la gent que està utilitzant. Per tant, tindrem un mapa molt complet. Molts han participat, molts de vosaltres segurament haureu participat en aquesta elaboració. En el moment que tinguem aquest document, iniciarem el que nosaltres pensem que ha de ser un pla esportiu del municipi. Per tant, veurem quina és la temporalitat. És evident que tothom ens transmet que hi ha aquesta necessitat, però entenem que la necessitat màxima en aquest moment, i ens ho dirà aquest document segurament, és el manteniment dels propis equipaments, que hi ha molts que necessiten una reforma bastant important. Per tant, pas a pas, cada cosa en el seu moment, i segur que acabarem tenint tot allò que necessitem. La segona pregunta és si la comissió de seguiment de la piscina municipal, si es fa seguiment en la comissió de la piscina municipal de les queixes que es formulen sobre la gestió de l'empresa concessionària. La resposta és que si les preguntes entren per als canals que han d'entrar, es donen les respostes adequades. Cada pregunta que entra es reparteix en l'àrea on els tècnics que toquen i els tècnics contesten o les deriven. En aquest cas entenc que entrarien i les derivarien al tècnic d'esport i el tècnic d'esport les derivaria també al concessionari. Heu de saber que la concessió de la piscina acaba el juliol del 2026 i estem treballant també per fer una nova concessió i veure també l'estat de l'equipament, que en aquest moment té moltes deficiències. I estic a la vostra disposició, com tots els meus companys regidors, per qualsevol pregunta que vulgueu fer. Molt bé, gràcies, Núria. I ara, per respondre sobre assumptes d'educació i joventut, demano aquí que pugi a l'escenari la regidora Maria Vinuesa. Hola, bona tarda a tothom. Les preguntes que s'han fet en relació en aquesta regidoria, sobretot, són preguntes relacionades amb la Bressoleta. A veure, es demana si s'obrirà un grup de nadons, o sigui, dels infants més petits. Com sabeu, perquè ha sortit, em sembla, publicat, ja s'ha obert una estança d'un any per atendre, perquè vam ser conscients ja en la preinscripció que hi havia una necessitat d'obrir aquesta estança d'un any. Ara ens trobem que, a més, també necessitem atendre les de nadons, perquè ens hem adonat que hi ha una demanda important. De la mateixa manera que vam actuar amb celeritat amb el grup d'un any, tenim la voluntat de fer-ho també amb aquesta de nadons. El que passa que ens hem de, perquè això té a veure sobretot amb una qüestió econòmica, estem treballant per aquesta banda tant amb intervenció com amb el secretari, per tal de trobar l'encaix més adequat per poder-ho fer, com així també estem treballant conjuntament amb l'equip de mestres.
Per tant, la voluntat és continuar fent-ho per tal d'aconseguir-ho. Aquest és el missatge més important. Per altra banda, una pregunta molt ràpida de respondre, que la participació de l'Ajuntament en les polítiques de la Bressoleta. La Bressoleta forma part de l'Ajuntament, o sigui, és una escola bressol municipal. Per tant, vull dir, les polítiques existents en relació a la Bressoleta formen part del que és el fer de l'Ajuntament. Per altra banda, també hi ha preocupació pel tema dels menús escolars, els menús de la Bressoleta. I es fa referència a la guia recomanada d'alimentació del 03 que edita la Generalitat. Cal dir que aquesta guia és això mateix, és una guia que serveix perquè tant famílies com escoles bressol tinguin unes recomanacions en relació a quina és l'alimentació més saludable pels infants de 0 a 3. Sent conscients d'això, el que fa temps va fer la Bressoleta va ser fer una formació en relació a quina havia de ser aquesta alimentació amb l'equip de pediatria del CAP. Per tant, això, si està a sobre, també cal dir, de tota manera, que, com tot, són aspectes que es poden millorar i que hi estarem a sobre per tal de veure quin marge de millora hi ha en aquest sentit. Per altra banda, el que tenim a continuació són una pregunta sobre els patis de les escoles públiques. Voldria dir que considerem que els patis de les escoles públiques han canviat molt en els últims anys, sobretot perquè hi ha una mirada molt diferent de quins són aquests usos dels exteriors de les escoles. Per tant, hi ha una altra manera de fer, el que passa que som perfectament conscients que hi ha un marge de millora també aquí important. Volem estar atents a quins podrien ser aquestes millores en relació als patis de les escoles, basant-nos sobretot en una diagnosi que es va fer fa uns anys, que no es va arribar a portar a terme i que podria ser que fos el punt de partida per tal de fer aquestes millores que es demanen. Per altra banda, també en la mateixa pregunta ens diuen que com es podrà solucionar l'ús que es fa dels patis de les escoles per altres esdeveniments. El que hem de dir, diuen, suposo, el que són concerts, no ho diu explícitament, però interpretem que és això. Aquí sí que volem dir que som perfectament conscients que aquests no són els usos que han de tenir un espai educatiu i estem treballant perquè això acabi, o sigui que aquests usos no es donin més. I per últim, hi ha una pregunta en relació a l'espai TEA, que es fa el dissabte al dematí. Es pregunten pel seguiment d'aquest espai. A veure, aquest espai té un seguiment específic de l'empresa que gestiona aquest espai, que fa un informe setmanal, per tant, de fer aquest seguiment i aquesta valoració del desenvolupament de les activitats que s'hi donen. Jo mateixa com a regidora, des del primer moment que m'hi vaig incorporar, ha sigut molt poc temps, però en aquest temps hem mantingut reunions molt sovintejades tant amb els tècnics com amb els monitors que porten les activitats tant de l'espai TEA com de l'altre espai jove i de l'espai jove. Per tant, el seguiment és continu i també dir que no sé si la pregunta també anava per aquí, que el proper curs està previst que aquest espai continuï i ja s'està preparant la licitació.
No hi ha més preguntes, però com anem dient tots, doncs estic a la vostra disposició per si us queda alguna cosa a dir ara. I ara no sé qui ha de continuar. Moltes gràcies, Maria. Ara passem a les qüestions sobre espai públic i governació. Per tant, demanem a Àngel Font, si us plau, que pugi. Sí, bona tarda a tothom. Tinc 3 preguntes a respondre. La primera és com fomentar el civisme i el descans nocturn al casc antic. Bé, tots som conscients que la problemàtica dels sorolls, les molèsties nocturnes, crea una major preocupació cada vegada més i entenem que els governs municipals han de tenir la suficient empenta cada dia per abordar-lo d'una manera més contundent. Nosaltres, fa poc temps, ara 2 mesos, que hem començat la nostra activitat política i sí que hem anat dissenyant un pla de... Disculpes. Un pla de futur que abordi aquesta qüestió. Aquest pla, intentaré ser molt sintètic, suposo que necessito aigua, però bueno. Sí. Bé, penso que la incidència ja està resolta. Bé, esperem-ho. Aleshores, mireu, nosaltres podem dir que com 3 iniciatives. Una primera iniciativa seria la de fer algun tipus de campanya de sensibilització amb els titulars de les llicències dels establiments de bars, pubs, restaurants, etc., de cara a que el compliment de la normativa municipal sigui efectiva. Sabem que és bastant difícil, tenim uns mitjans, ja s'ha dit, molt limitats i a vegades en aquest sentit no es pot fer tot el que caldria fer. Però sí que ens hem planificat una intervenció inicial ara de pintar tot el que serien els límits d'aquestes terrasses de bars de cara que sí que es pugui observar de forma clara on estan aquests límits i amb una segona actuació seria una actuació més de control policial en el sentit inicial de prevenció de que la policia local faci visites en aquests establiments i els pugui informar de quins són els deures que han de complir. D'aquesta primera iniciativa, una altra fase seria ja el control efectiu per part de la policia local d'aquestes activitats i en tot cas si s'escau també la sanció. En aquest sentit també hem començat ja amb algun establiment alguna actuació dirigida i encaminada a que es compleixi de forma correcta aquesta normativa. També abans l'alcaldessa us ha comentat una altra iniciativa que anirà al proper ple municipal consistent en l'ordenança de convivència, l'abans dita ordenança de policia i bon govern, és una ordenança absolutament desfasada i amb aquesta ordenança pretenem, entre molts altres temes, també procurar d'encabir-hi en aquesta ordenança els temes de la convivència entre els quals figuren els temes aquests. Amb aquestes 2 iniciatives podem dir que podem avançar. Segurament no és suficient perquè el més idoni seria un pla especial o bé dins del que seria un avançament del que es diu el POM, seria fer un pla d'usos nou en el casc antic o inclús en altres barris de Vilassar per limitar activitats o inclús limitar horaris. Però clar, aquesta última iniciativa requereix de molt de temps, requereix també de dotació econòmica important, etc. Però bé, jo crec que hem de començar amb les 3 iniciatives i el que donin de si entenem nosaltres que ja farem un avançament relativament important per a aquesta convivència. La segona pregunta és el tema dels gossos a les platges a l'estiu. Se'ns diu que fem un major control de gossos a la platja. Sí que és cert que tenim
disposem d'un espai de platja de gossos al límit del terme municipal en Premià de Mar, que està conveniat amb aquest Ajuntament, i, lògicament, el gaudi dels gossos a la platja el tenim, és a dir, que els propietaris d'aquests gossos tenen un lloc que poden usar perfectament per als seus animals. Més enllà d'això, aquest estiu s'incorporaran 2 nous agents municipals, per tant, la plantilla municipal d'agents de la policia local l'augmentarem amb 2 policies que faran tasques aquest estiu de platges i faran també les tasques de zones verdes, de Pla de la Vallà i de la Xinesca, que també és una necessitat, entenem, a l'estiu d'un major control de platges, entre les quals estarà aquesta activitat. I se'm formula una última pregunta, que és en relació al semàfor de la Nacional 2 amb la Ronda de Vilassar. La pregunta diu semàfor, no diu res més. Jo suposo és que aquest semàfor... Sí, jo crec que, a veure si soc correcte amb la interpretació que faig. Aquest semàfor va haver-hi una topada, crec, d'un vehicle, no? Val, doncs aleshores... El tema és si la gestió d'aquest semàfor la fa l'Ajuntament o és responsabilitat de l'Ajuntament o no? Sí, el semàfor aquest, si vostè veu, està a la Nacional 2, aquest semàfor té una part de 2 carrils. Sí. No, el semàfor, hi ha una part que correspon a la Generalitat, que és la titular de la competència de la Nacional 2, i hi ha una altra part que correspon a l'Ajuntament, que és la que està dins ja del casc urbà, que és un semàfor que està posat per fer el gir del carril esquerre per accés a la Ronda de Vilassar. Aquest sí que és municipal. Però si funciona malament, el problema és que quan tu vols sortir de la Ronda de Vilassar cap a Premià, estan girant els que venen de Premià, giren per la Ronda de Vilassar i tu no pots sortir cap a la dreta, està mal... No, bueno, jo crec que no, crec que es pot sortir. Si li sembla, ho dic, és que anem molt justos de temps. Vostè em dona el seu telèfon, en parlem. Jo crec que aquest tema el tenim resolt, però de totes maneres, si vostè ho posa en dubte, potser part de raó potser té, i ja mirarem de parlar-ho. Gràcies. I bé, ara crec que l'Agnès em dona la paraula. Exacte, és el torn de l'Agnès Salat per tractar temes de mobilitat i de medi ambient. Endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom. Intentaré ser molt sintètica perquè ens interessava que tot el públic pogués parlar. Jo he rebut preguntes sobre mobilitat, he rebut moltes preguntes. Algunes eren d'aquesta reunió, altres, com el tema del bus directe a Barcelona, és una pregunta que rebem a l'Ajuntament entre 1 i 2 cops per setmana, així que començaré per aquesta, potser. El govern anterior va fer una consulta amb la Generalitat, que és en principi la responsable de les línies interurbanes, demanant si podien posar una línia Vilassar-Barcelona. La Generalitat va respondre que no era una prioritat, perquè Vilassar ja té tren, i que prioritzaven línies que ja existien. Llavors el que estem fent nosaltres, no ens volem quedar aquí, no ens volem quedar amb aquesta negativa, llavors estem intentant parlar amb els municipis veïns per veure si podem muntar alguna línia compartida, com ha fet Cabrils amb Vilassar de Dalt, per exemple. Bé, ho estem treballant, no puc avançar més i no puc en cap cas fer promeses perquè aquestes coses porten temps i prudència. Sobre el tema del bus, també el tema de l'ampliació de l'horari, que, com sabeu, és un tema que tots els grups hem anat repetint. Quan vam entrar ens pensàvem que el conveni amb l'empresa Cases, que és la responsable de l'autobús urbà, ja estava firmat. No estava firmat. Sense firmar aquest conveni no podíem de manera ràpida ampliar aquest horari. Llavors, vista la pressa per tancar el pressupost i vista el que ha explicat abans el Gerard dels números del pressupost, vam optar per treballar-ho molt bé aquest any, tancar molt bé aquest conveni amb aquesta nova ampliació d'horari i de cara al 26 donar-ho tot per fer aquesta ampliació. I per últim hi havia una pregunta referent a la possible gratuïtat de l'autobús de Cabrils. Això és un tema que en tot cas hem de parlar amb l'Ajuntament de Cabrils, que és el titular d'aquesta línia de bus, el C12.
de la qual nosaltres no participem. Però m'apunto i com que tenim aquesta reunió pendent amb l'Ajuntament de Cabrils per parlar de mobilitat, portaré aquest tema. Després hi havia preguntes sobre el tema de l'accessibilitat de les voreres. Tenim moltíssimes voreres que no compleixen amb la normativa d'accessibilitat. En el seu moment es va fer un pla d'accessibilitat, em sembla que el 2018. Aquest pla, evidentment, ha quedat ja desfasat. Els plans normalment es fan per 4 anys. Llavors es va demanar un recurs per actualitzar-lo. Malauradament ens l'han denegat, llavors haurem de fer aquesta actualització d'una altra manera. És important tenir aquest pla perquè, òbviament, ens encantaria poder ampliar totes les voreres perquè fossin accessibles totes, però això és una cosa que pressupostàriament és una quimera. Llavors cal una planificació ben feta i per això cal fer aquests plans. Després hi havia una pregunta sobre aparcament en els entorns escolars. Volia deixar clar que els entorns escolars han de ser entorns segurs pels infants que assisteixen a l'escola. Llavors, fa uns anys es va fer el pla de camins escolars i es va fer en aquest pla una enquesta a totes les famílies de les escoles amb una participació altíssima, de més del 90% de les famílies van participar. I aquestes famílies, majoritàriament, el que demanaven era poder portar els infants a l'escola caminant o en bicicleta, és a dir, amb mobilitat activa. Llavors, perquè aquesta mobilitat activa sigui segura en els entorns escolars, cal reduir el trànsit que hi ha en aquests entorns. I aquest és l'objectiu una mica d'aquest pla de camins escolars. Per això és incompatible habilitar aquestes zones d'aparcament en els entorns escolars. En tot cas, l'objectiu ha de ser impulsar la mobilitat sostenible i especialment per anar a l'escola. Després, tenia preguntes sobre poda i zones verdes. El contracte de poda està caducat, hi ha molts contractes caducats a l'Ajuntament. Aquest contracte s'està treballant ara conjuntament amb el de les zones verdes, s'està fent un únic plec per contemplar-ho tot i esperem que d'aquesta manera es pugui fer una acció més coordinada entre la poda, l'actuació que es fa en zones verdes i així també donar un impuls a la vegetació autòctona, al rearranjament de determinades zones i a una poda potser una mica més planificada. O sigui, la poda està planificada, però potser una mica més d'acord amb les demandes que ens arriben de la ciutadania. Sobre la neteja, també hi havia preguntes que demanaven fer més neteja als carrers. Com sabeu, hi ha un nou contracte de recollida d'escombraries que també inclou la neteja viària. Aquesta neteja ha incrementat molt amb aquest nou contracte, però perquè sigui efectiva cal fer un seguiment molt estricte de què és el que es fa i estar molt atents a totes les demandes de la ciutadania. Al final, l'Ajuntament no pot tenir ulls a tot arreu, per tant és molt important rebre aquest feedback de la ciutadania que ens diu, ostres, mira, he detectat que aquesta zona està més bruta de lo habitual, a veure si la podeu netejar. Això va bé perquè nosaltres podem donar les indicacions a l'empresa de neteja. Llavors, però aquest seguiment s'ha de fer amb personal de l'Ajuntament, que, com s'ha repetit ja molts cops, és molt limitat. Per tant, estem molt a sobre, però la manca de personal hi és i com que ara s'ha incorporat un tècnic i una tècnica de medi ambient, esperem que això millori substancialment. I per últim hi havia una demanda de tornar a obrir els contenidors. A veure, els contenidors es van tancar perquè tenim diverses coses. Tenim una llei europea que obliga a augmentar els percentatges de separació de la recollida. Si no ho fem, haurem de pagar multes i les pagarem entre tota la ciutadania. Per tant, s'ha d'augmentar aquest percentatge de recollida selectiva. A més, una altra llei europea obliga a tendir a que el servei pagui qui més contamini, es pagui per generació. I d'aquí surt la necessitat d'identificar els usuaris. Llavors, aquesta doble necessitat ens obliga a buscar sistemes per donar-los resposta. Hi ha dos grans sistemes per això, o bé els contenidors tancats o bé el porta a porta. Aquest consistori, en el seu moment, va optar pels contenidors tancats. És el contracte que tenim ara. Implementar aquest contracte ha costat molts diners i, per tant, estem lligats a aquest contracte fins al 2030. Un cop al 2030 podem tornar a parlar de si convé més aquest sistema o un altre, però tots aniran en aquesta línia. I això era tot. Qualsevol altra cosa ja ho respondré. Gràcies.
Molt bé, gràcies, regidora. Doncs ara que hem escoltat ja l'equip de govern i també hem escoltat les respostes a les preguntes que li heu anat formulant, és el moment d'escoltar les vostres preguntes que podeu formular aquí. Només recordar-vos, evidentment, que és necessari que les formuleu amb respecte i amb educació. Ens entendrem tots, però sempre amb aquest respecte. I també important remarcar que aquest és un espai pel poble, per la ciutadania, i per tant prioritzarem aquells ciutadans que han vingut aquí a conèixer l'acció de govern per sobre de representants de partits polítics que ja tenen el seu espai, com són els plens. Per tant, en aquest sentit, perquè tothom pugui participar, demanem intervencions curtes d'uns 30 segons. Serem força estrictes amb aquest assumpte, perquè volem que tothom pugui participar. Per tant, sisplau, intervencions curtes perquè tothom pugui preguntar la seva qüestió. Les preguntes s'agruparan en grups de 4 i no patiu que, com ja hem dit abans, un cop la reunió acabi a les 8, podeu fer preguntes a la sortida que us seran contestades per correu electrònic juntament amb totes les preguntes que s'hagin contestat al llarg de tota la reunió de poble. Per tant, quan vulgueu ja podeu començar a fer preguntes. Molt bé, tenim aquí una mà aixecada davant. Al darrere primer. Bona tarda. Gràcies per aquesta iniciativa inèdita, singular. Prego que es repeteixi periòdicament. És a dir, que no sigui només una flor d'aquest estiu. La línia de l'habitatge jo crec que ha de contemplar també el tema del cohabitatge, que és una tendència social. Per tant, ofereixo per parlar d'aquest tema en qui correspongui, ja que tenim un grup constituït en aquest aspecte. La tercera cosa és el tema de la seguretat, el descans i el civisme. Ens oferim també un grup de veïns del casc antic per parlar i trobar les millors solucions, perquè creiem que les que esteu apuntant són tèbies, massa tèbies i massa llargues, molt lentes, i per tant creiem que s'han d'incidir en algunes decisions que ens ajudin a tots a tenir millor qualitat de vida. Gràcies, bona tarda. Molt bé, gràcies. Hola. Nosaltres veníem en representació de les famílies que ens agradaria una aula més per la Bressoleta, pels lactants. Agraïm molt la resposta i la voluntat d'intentar que això sigui possible. Però ens venia la pregunta d'una vegada la setmana que ve es faci el sorteig, les famílies que quedin fora, si hem de fer alguna cosa que fem com una mica més de concreció del que es planteja. Bona tarda. La meva pregunta és si teniu previst quan aprovareu la nova ordenança de civisme. Molt bé, i una quarta? Sí, hola. Jo volia preguntar si si ja teniu previst d'alguna manera que els ascensors d'anar a la platja tinguin un manteniment, ja no només de neteja, sinó de mà de pintura i de sanejament. Gràcies. Molt bé, doncs podem començar a contestar aquestes 4 preguntes. No, volia que... Vale. Contesto jo? Bueno, no sé. Doneu-li un micro. Bé, Salvador, no pateixis que en farem moltes més de reunions de poble, farem més i millor. Vull dir que les farem periòdicament, tot i que el reglament de participació ciutadana estipula que se n'ha de fer una a l'any, nosaltres no volem fer una. Farem, no sé, vull dir, jo crec que ara me tiro a la piscina perquè no ho hem parlat això, però jo crec que com a mínim n'hauríem de fer una per trimestre. Però segur que en farem. Pel tema de la convivència nocturna i el tema de l'ordenança de civisme que nosaltres diem de convivència, és aquesta ordenança que hem comentat abans, que al proper ple portarem la Constitució a la comissió per la seva elaboració. Jo quan estarà feta i quan entrarà en vigor amb exactitud no li sé dir.
En aquesta comissió tindrem molt presents els informes elaborats pels dos grups de treball del Consell de Vila que es van presentar l'altre dia, és a dir, que aquestes aportacions que ha fet el Consell de Vila ja es tindran en compte a l'hora de l'elaboració d'aquesta ordenança reguladora. En tot cas, segur que ha d'estar feta abans de l'estiu que ve i jo espero que estarà feta abans, però el termini exacte no li sé, no em puc aventurar a dir-li, depèn de si ens entenem més fàcilment o menys, o sigui, en el procés aquest de l'elaboració de l'ordenança es constitueix una comissió en la qual participen tots els grups polítics municipals i, a més, personal tècnic de la casa. A més, comptem amb el suport de la Diputació, que ens ha fet una diagnosi prèvia, i incorporarem els treballs del Consell de Vila i no sé si en algun moment podem habilitar, clar, això es farà també després una exposició pública en la que... Sí, clar, per això que ja partim d'un procés previ fet de participació ciutadana. La data exacta d'entrada en vigor no m'atreveixo a dir-li, però entenc que dintre del... És a dir, doncs en podem... Segur ha de ser abans de l'estiu que ve perquè ens hem compromès amb la Diputació a que així seria. El tema de la convivència nocturna, ara no recordo exactament la... M'he apuntat això, convivència nocturna, però no recordo si... Era l'oferiment dels veïns del casc antic a poder treballar. Exacte. Doncs recollim l'oferiment i sí. I també pel que fa al tema del cohabitatge. L'Eudal, com a regidor d'habitatge, es posarà en contacte amb vosaltres i el regidor Àngel Font també es posarà en contacte amb vosaltres pel tema del casc antic. Els ascensors de la platja, potser... Sí? No, qui ha fet la pregunta sí recordo. Estic preguntant qui la contesta. Sí, seré ràpid. Sí, a veure, tenim el contracte de manteniment dels ascensors. M'aixeco bé. Sí, el contracte de manteniment dels ascensors... Allà, Àngel, a l'esquerra. Sí, disculpa. En aquests moments està caducat i està intervenint amb un manteniment mínim. En aquests moments tant la... No, sí, s'estan fent, per exemple, el que són la neteja de bombes, és a dir, uns mínims s'estan fent. Sí que és cert que s'hauria de completar tot aquest manteniment. Per tant, aquest servei s'ha de donar i en breu s'iniciaran les mesures necessàries perquè estigui bé, correctament. Hola. Qui ha estat? Vosaltres, al fons? Ja m'ho imaginava. A veure, ens agradaria molt poder donar una resposta taxativa del que demaneu, però en aquest moment no ho podem fer perquè seria una resposta que no respondria en aquest moment al que podem dir. El que sí us ha de constar és que de la mateixa manera, i repeteixo que hem fet el de l'estança d'un any, estem treballant perquè aquests nadons que hi ha aquí al setembre puguin tenir una estança a l'Eduard Ferrés. O sigui, això us ha de constar i heu de pensar que així serà. El que passa que el que ara no us podem dir és una resposta clara perquè seria fer volar coloms i no ens agrada fer volar coloms. Gràcies. Molt bé, doncs obrim un segon torn de preguntes. Podeu aixecar les mans. Recordeu que han de ser aportacions breus d'un màxim de 30 segons perquè així pot participar més gent. Anem per ordre d'abans, perquè hi ha un noves. Que estaven en el torn d'abans. Hola, bona tarda.
Aviam, hi ha moltíssimes coses que m'agradaria dir, però seré breu. Una, l'accés a la platja que hi ha a l'alçada de l'estació, la barana no hi és. És perillós baixar i pujar per aquella escala. L'accés a la platja, prefereixo. Després, fins l'any passat, hi havia un banc allà, moníssim, que anava molt bé perquè quan vens de la platja treus la sorra. Ha desaparegut. No hi és. Si es va trencar, lo lògic, crec jo, no ho sé, igual estic equivocada, és que posessin un altre. I després hi ha una altra cosa que jo estic molt capficada i és que el 90 i pico % de les cases, blocs, és igual, tots, que tenen plantes, ocupen la meitat de la acera. Llavors, un carrer estret, una vorera estreta, les plantes que ocupen la meitat de la vorera, una de dos, o vas per la via, amb el que això suposa, o t'hi deixes un ull. És molt fàcil d'arreglar, crec jo. S'envia una carta als ambos, a qui sigui, de les cases, dels blocs, no ho sé, això és cosa de vostès. Els hi donem X temps perquè això es talli. I si no, una multa. No ho veig massa difícil. Molt bé, moltes gràcies. Anem a la següent pregunta. A vostès. Hola, bona tarda. Vull fer una pregunta. Teniu algun plan pel tema dels patinets? Perquè cada vegada està pitjor això. La canalla van muntat a sobre i a vegades contra direcció també. Gràcies. En 30 segons és impossible que l'Antoni faci una pregunta. Hola, bona tarda. Jo volia fer una pregunta. L'any passat, el tema de la platja per l'ampliació de la sorra, a Premià s'havia fet unes obres. El següent poble era amb nosaltres, Vilassar. Vaig estar en un consell a la vila que això es va tractar. Es va dir que a Vilassar no es va poder fer perquè va haver un problema de les algues, es va fer un estudi, es va provar que ja es podia fer i es tindria que haver fet aquest any. Es farà? O sigui, es tindria que haver fet. O sigui, a nosaltres ens han donat des de l'estat espanyol per poder fer això. Premià ho té, Masnou va dir que no. Premià va dir que sí. Els següents eren Vilassar. No es va fer l'any passat perquè no donava temps. Això és el que es va dir a la reunió que jo vaig estar de l'Ajuntament. Aquest any es tindria que ha fet ja perquè nosaltres tinguéssim aquest espigó que té Premià. Es farà? No. Una última pregunta. Sí, el meu... No? Sí? Curtet, Antoni, sisplau. No, d'acord, curtet. No ens mirem només al malic, demanem també, no cal que em respongueu, però hi ha temes com la Renfe, fa 2 anys que tenim problemes, i després, si el poble té pensat, hi ha els temes de solidaritat, de cooperació, fora del poble, no? Vull dir, cooperació amb temes com ara pot ser Palestina o el que sigui. Gràcies. Vinga, va. Platges, Albert, n'hi ha unes quantes. L'accés a la platja a l'alçada de l'estació, que no hi ha barana, que falta reposar un banc. Sí. Realment hem tingut una actuació molt intensa per intentar adequar l'estat de la platja. Jo li dic, i a més el personal de l'Ajuntament, el propi de Sovissa, ha fet moltes actuacions per millorar l'accessió, però absolutament d'acord amb vostè, hi ha mancances de baranes i no únicament en aquest accés, sinó també en d'altres. Nosaltres hem de prioritzar i periodicitar, però un tema de restabliment de baranes per nosaltres és molt important. Respecte
El tema dels bancs, respecte al tema dels bancs, tenim diferents canvis de bancs que hem de reposar i aquest és un d'ells. El que passa és que tenim una quantitat de bancs que ens han aportat des de la Diputació i que hem d'anar repartint. Però aquell emplaçament hauria de ser un dels prioritaris. Respecte a la sorra, la platja. El projecte, nosaltres hem tingut reunions amb Costes, que Costes fa reunions periòdiques amb el Ministeri, mensuals, en què vam traslladar quin era el timing i estem a l'espera de rebre quin és el timing, però no és immediat. I també ens van explicitar que pot ser que Cabrera vagi abans que nosaltres. Sí. No estava aprovat, Sí. Es va haver de fer un nou informe medioambiental per impulsar mesures correctores per preservar aquestes praderies. Nosaltres la informació que tenim per part del Ministeri és que jo crec que la regidora de Medi Ambient, a més, té més informació que nosaltres d'aquest tema, però no tenim constància de que ara mateix el Ministeri tingui la previsió d'executar això de manera immediata. Però que això, nosaltres hem consultat que ens trasladin el timing de quan ells tenen previst l'actuació i anirem del darrere per poder fer el seguiment d'això, perquè realment és la protecció que tenim física respecte al tema de tormentes i de la protecció física que tenim respecte al mar. I és una actuació que s'ha de realitzar. Respecte... Ai, perdó. Perfecte. Vale. De totes maneres, a veure, és que... No, un segon. De totes maneres, nosaltres estem recollint ara totes les preguntes que ens heu formulat, tant prèviament amb la inscripció com les que esteu formulant aquí, i farem un informe recollint-les totes i donant resposta a totes. Algunes, com potser aquesta, que ens queda com una mica coixa d'esto, quan elaborem aquest informe la complementarem i posarem la informació de manera més detallada. Això, els que heu fet inscripció prèvia, com que ja tenim les vostres dades de contacte, us ho enviarem a tots, els que heu fet la preinscripció i els que no havíeu fet preinscripció, si a la sortida voleu, podeu deixar... A tots, els heu fitxat a tots? Doncs estupendo. Llavors ho rebreu tothom. I això, si alguna resposta no la podem completar, la podem ampliar, també ho farem. Llavors, hi havia una pregunta al regidor de Governació sobre els patinets a les voreres. Sí, bé, també està... Ai, sí. Sisplau, Àngel, que si no et veuen. Estic molt còmode. Ja, però no et veuen. Sí, bé, una de les altres iniciatives que entomem és la nova ordenança de vehicles. És una ordenança que es va fer, crec que l'any 2022. No ha estat amb una redacció que hagi sigut prou acurada i entenem que s'ha de tornar a refer. Es va fer en part perquè hi havia en aquell moment una certa pressa per les modificacions que es feien des de Cabrera de les seves zones verdes i en aquell moment es va considerar que es tenia que actuar de forma ràpida i es va fer aquella modificació d'aquesta ordenança, però no va ser suficient. I en aquesta nova ordenança, que ara també en breu
portarem a ple per la comissió, la constitució de la comissió d'aquesta ordenança, intentarem també durant aquest final de mandat de poder-la ja tenir enllestida i especialment per al que fa referència a tot aquest tipus de vehicles que certament causen molts problemes. Gràcies. Torn de preguntes. Recordeu, com acaba de dir l'alcaldessa, que si voleu fer-ne més de la sortida en podeu fer i us enviarem les respostes per correu. Les plantes que accedeixen dels límits de les cases, si pots contestar molt breument. Bé, el tema de les plantes... Disculpeu que sempre estic contestant jo bastant, però bé. El tema de les plantes és cert, que hi ha molts carrers que són molt estrets i sobresurten la vegetació i és cert que inclús a vegades no es pot passar. Això l'Ajuntament el que ha de fer és, per la via de la inspecció, és fer tota una sèrie d'informes respecte dels llocs on és més sensible a aquest tema i s'ha dit bé, s'ha de requerir en aquells veïns que tenen les plantes en aquest estat, se'ls ha de requerir perquè tallin les plantes i les posin delimitades correctament. En el supòsit que en fessin cas omís d'aquest requeriment que els fes l'Ajuntament, l'Ajuntament té capacitat sancionadora en aquest cas i té inclús la capacitat d'actuar a l'Ajuntament i després repercutir el cost d'aquesta actuació sobre aquest propietari. És un tema que també hi ha molts temes a mirar-nos i és un més que ens podem mirar. Gràcies, regidor. I ara donem la paraula a l'alcaldessa perquè tanqui aquesta primera reunió de poble. Bé, doncs... Vale. Doncs res, no repetiré el tema de les preguntes, de l'informe i tot plegat, dir res, que ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres, que per nosaltres és valuosíssim que ens feu arribar totes aquestes aportacions. Com he dit abans, que ho repetirem sovint, i res, que el nostre agraïment infinit a tots els que heu vingut a passar la tarda de divendres aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tothom. Ai, perdó.